Bé, avui al matí la mare que el va parir de Flashback ens tornen a visitar després de, què, 2-3 anys, potser? 3 anys. 3 anys, sí. Els Manel, bon dia, Manel. Bon dia. Què tal? Benvinguts, gràcies. Moltes gràcies al Guillem, al Roger, al Martí i l'Arnau. Gràcies. A divendres surt aquest disc que es diu Per la bona gent. I primer de tot, la portada, és vostra la idea? És una cosa, perquè és com un meteorit, no? Això ho ha fet el Roger. Això ho ha fet el Roger. Ah, sí? Soc jo. I sí que hi havia una mica el concepte de fer una cosa cridanera, que cridés l'atenció, de colors. I també el concepte d'un meteorit que surt una mica a partir de la primera cançó, que es diu Canvi de paradigma, que ve a ser això una mica, i hi havia d'alguna manera la sensació que englobava altres coses del disc també. Les estrelles, bueno, la cosa del pas del temps, el canvi... Hi ha una cançó preciosa de les... crec que es diu així, Les estrelles, no? O... Sí, sí, Les estrelles. La penúltima. La penúltima cançó, preciosa. I l'última amb el Cisa... que te flota una mica al cap. Primer dius Santi Cisa, dius, jo primer vaig pensar, deu ser el fill o d'allò, llavors, no, Jaume, deu ser Santi, d'allò el mateix, sí. No? Ens van explicar una història, que aquest Santi del Cisa, això venia d'una veïna que, de quan el Cisa era jove, una veïna al Poble Sec, que no sé si el confonia o a ella li agradava molt el cantant dels Mustang, que es diu Santi Carulla. Sí. Llavors, a partir d'aquí creuava el nom i li deia Santi. I ella, no, és Jaume. I deia, no, per a mi eres Santi. Algo així, una història. Que bo. Tu vas ser com Santi Carulla. Tu seràs famosa com Santi Carulla, bueno, algú així. Déu-n'hi-do. Molt bé. Clar, el primer que sorprèn és el primer single, no? Que és amb la Maria del Mar Bonet. De fet, no és que sigui amb ella, és que això ja és un sampler d'una cançó que va fer l'any 77. Com us surt aquesta idea? Que perquè a més és una cosa tan, entre cometes, important, o potser ja no tant avui en dia, però... No, però és que a més que la cançó comença així i és la primera cançó que coneixem del nou. El primer que sents, Manel, després de 3 anys, és la Maria del Mar Bonet. No, sí, érem conscients de que quan posàvem, ensenyàvem aquesta cançó per primera vegada, sorprenia, perquè també els nostres amics o gent que li hem ensenyat es quedava una mica... Potser no es posava atentes, però ja passat, com començarà, no? Després la cançó o us heu equivocat de track. Sí. Posa la cara bé, la cara bé. No, espera, que salto la publicitat del YouTube, ara ve la cançó. Però no, diguem, en el moment en què vam treballar amb samplejos, evidentment, i quan vam fer aquesta cançó, no sabíem que aquesta seria la cançó que presentaríem la primera i tal. Això són coses que van venint després. Tens la cançó, t'agrada molt, i llavors decideixes que pot ser que sigui divertit que sigui la primera que presentis, perquè allò d'això, això que estàvem explicant, aquesta petita sorpresa que generarà el fet de cada cop sortir un samplej de la Maria del Mar Bonet, doncs, bueno, generarà una sorpresa. Però clar, això ja arribes després d'haver treballat la cançó, de tenir-ne d'altres, i llavors decideixes ser la primera cosa que d'allò. No vam començar, diguem, la casa per la taula de pensar, anem a fer una cosa que sigui molt bèstia, que és que la primera cançó surti... Això t'hi vas trobant amb el temps. Però aquesta cançó, que es diu A l'anar, que és del 77, algú la tenia a la seva llista de Spotify, li agradava molt, va sortir perquè sí, o com va anar això? Per què aquesta i no qualsevol altra, diguéssim? Bueno, això amb tot, no? Vull dir, perquè aquesta i no qualsevol altra. No, però vull dir que algú li agradava aquesta cançó, no? Va coincidir que estàvem treballant el tema aquest del Encara no sap si soc boig, era una cosa que ja la teníem, i teníem la idea de treballar amb samplejos, i a partir d'aquí, un dia fregant plats, jo escoltant música, va sonar a l'anar, i allò que vas escoltant, i a vegades pares atenció i a vegades no, i en el moment de l'estrofa aquesta de Per la bona gent, doncs clar, hi havia una connexió temàtica que era molt, molt bonica entre el que estàvem escrivint i això que deia ella en aquesta estrofa. Òbviament, si l'utilitzàvem, que com vam fer, estàvem d'alguna manera canviant absolutament el significat de la cançó, perquè la Maria del Mar Bonet fa una cançó que és bàsicament una cançó d'amor. Però si agafaves aquell tall i, diguem-ne, el descontextualitzaves i el posaves al costat de la lletra que estàvem fent, doncs agafava un altre significat i semblava que era una cosa, diguem, divertida. Però un cop tens aquesta idea, després ho proves i pot ser que funcioni, pot ser que no funcioni. I clar, li has de dir amb ella també. Sí, pot ser que ella no vulgui, clar. Ella no vol, però com ho va rebre això, la Maria del Mar Bonet? Com que no la coneixíem, vam escriure una carta que li vam fer arribar a través del seu representant i res, ens va respondre. Perdona, una carta? Estem parlant de paper, eh? No, de fet era un... Sona més sèrio. Era un mail. Era un mail. Ara us veia ja amb la ploma. S'ha de dir que era un mail amb un PDF adjunt. Una carta una mica ben feta. Perquè ningú la corregís, saps? I això, llavors, res, arran d'això, ella ens va trucar, va parlar amb el Guillem per telèfon i encantada, i de fet hem anat parlant amb ell aquests dies i està supercontenta. Sí? Sí.
Sí, que xulo. Això diu. Això diu. Clar, després de tants anys que devia haver oblidat aquesta cançó, no sé si la fa al seu repertori quan fa concerts ella o tal, però després de tants anys que aquesta cançó torni... No, és un tema bastant, bastant significatiu de l'obra de la Maria Marboneta, i és una molt bona cançó. Ha tingut una vida llarga i seguia. El que passa és que a mi el que, diguem, la part on crec que hi ha molta generositat és la part en la qual cedeixes una cosa que és teva i que li tens molt carinyo i que forma part de la teva vida, i de cop no ens coneixem de res, diguem, i confiar en nosaltres i confiar que farem una cosa que serà des del respecte i tal. Nosaltres sabíem que ho estàvem fent així, però ella no tenia per què saber, no tenia per què confiar-hi realment. Clar, perquè ella no va veure la cançó en aquell... Bueno, no la va escoltar. Diguem, en aquesta carta adjunta que deia l'Arnau hi havia ja un MP3, diguem, amb la cançó pràcticament igual com està. En paper, també. En paper, també. Sí, sí, la partitura. D'acord. Toca-la a veure com sona, eh? Bueno, a part d'això, a part de Bonet, Sisa, també hi ha samplers de Lluís Llach, queda guai dir samplers de Lluís Llach, sembla com un nus al cervell, però en fi, samplers de Lluís Llach, dels Pets. Això no ha fet res, tu. No ha fet res, tu. Estic aquí, estem aquí nosaltres currant-nos el nou CD aquí, bueno, i veiem que aquest el treuen abans perquè clar, la meitat us presento l'amic de la... Com... Dani Alegret. Gràcies, Dani Alegret. Presento l'amic de les arts, Dani Alegret. Ja vindrem, no et preocupis. I una pregunta, per què et coles tu en aquesta entrevista? Mira, perquè m'ha vingut de gust aquí, vale, vale. Una mica. Molt bé. Vale, vale. No, i a més, tot plegat amb una, diguéssim, amanit amb una història electrònica que ja veu començar a l'últim disc i que ara seguiu. Aquest tema de l'electrònica, que està molt, està superpresent. Sí, és que és més fàcil, en així, aquest... ara. Ara, clar. Això, d'on ve? Bueno, que és més fàcil, primer de tot, no. Sí? No. De fet, no. I que ho fas a l'ordinador i així no has de tocar res. Clar. Tot sona bé, tot sona... Ho fa tot. Fora instruments i tal. Tot sona bé, no? No, no sé, és una... Quan estàs fent un disc nou vas provant coses i és una cosa que o sigui, no som grans... sintetitzadistes? No som grans dominadors del món de l'electrònica, simplement ens hem posat perquè hem considerat que ens anava bé per les nostres cançons i a part... Això, després de tenir 3-4 discos, busques això, maneres diferents de fer i no sé, és divertit. En argot, diguéssim, que diríem, a mi em mola molt el tema aquest, el tema de la que hi fiqueu electrònica, mola molt, perquè a més són com les bases vostres són ultrapastoses, no sé si enteneu de què parlo, però són com plastilina, com mantega, i no és una cosa ensucrada, vull dir que el que és el bombo i el baix sona com així d'una manera comprimida, com molt pastosa, i molt, molt xula. I ja sonava xulo l'anterior disc, a mi és el que més em va cridar l'atenció, va ser això, la manera, no les cançons en si, que també, però la manera com veu fer les cançons. Això és una de les coses que, diguem, treballant amb el productor, amb el que hem treballat amb l'anterior disc, amb el Jo Competeixo i amb aquest, que hem repetit de productor, tota la part aquesta de so i diguem, enriquir el so d'un bombo, diguem, és una cosa que ell ens ha ajudat molt, ens ajuden tots els instruments, diguem que és una de les particularitats, quan comences a treballar amb un productor, pots treballar-hi de moltes maneres, ell pot suggerir coses a nivell també d'arranjaments, hi ha gent que és més de so, en aquest cas el Jake és molt de so. Sí, sí, nosaltres també havíem pogut estar diverses setmanes o treballant un so d'un bombo i venir ell... I canviar-lo totalment i dir, merda, això no us això passa? És a dir, vosaltres esteu fent una cançó que li teniu com sí, sí, molt respecte perquè hi heu posat moltes hores, sí, sí, sí. Però pot ser que no funcioni aquesta cançó, o pot ser que això, per exemple, no, a un li agrada... Sí. No? Sí, més de 40 hores de feina està el disc. Aquesta és la llei. Que estigui... No, és broma, és broma. Estava flipant, dic, hòstia. Sí, sí. Si és dolent, és igual. Exacte, si és dolent, és igual, però això està... Sí, escolta, aquí hi ha hagut un corro, saps? I... Però això pot passar, no? Vull dir, és com un... Però... També passa que a vegades el productor t'està proposant una cosa que és millor per la cançó i tu sí, estàs molt enamorat del so de la màquina, clar, que és pitjor, vull dir, clar, és clarament pitjor. Però has d'aprendre també a confiar en una persona que en sap, una persona que té bon gust per això, sí, i quasi sempre... amb aquestes coses sonores el Jake tenia raó. Uh-huh. A mi em vindria de gust que estigués, o sigui, que quan jo escolto Manel al cotxe o qualsevol lloc hi hagués algú d'aquest passer, no, m'imagino que diràs que estigués no, algú al costat nostre, la situació del copilot, no, però m'agradaria sempre... molt cada cop que escolto les vostres cançons que algú anar-vos preguntant sobre concretament aquella cançó o aquest tros de cançó, sí, perquè sí, és la típica fantasia que quan està realitat la cosa es posa molt complicada. Ja, ja, ja. Hauries de fer el programa aquest del cotxe, no? Sí, sí, hòstia, si ja em costa fer-lo estàtic, tio, movent-me, t'asseguro que pot ser
un autèntic drama. Però en fi, anem a preguntar-vos cosetes petites que nosaltres com a fans de Manel, perquè sí. a més, bueno, perquè això, no sé si ens sou conscients de l'esdeveniment d'això. Nosaltres, hòstia, estem bueno, molt en sèrio, aquí el programa penats, estem entre nosaltres, sí, sí. perquè com sabeu, això de fer les coses en grup durant molt de temps ja fa que tingueu una mateixa manera de parlar entre vosaltres, que digueu paraules que la resta de la gent no pilla, però entre nosaltres hi ha un argot comú. Hi ha un argot. Exacte. Aleshores, amb això, com portem amb el disc? Oh, aquí surt Manel. Però surt la cançó o el single? El dia quan va sortir, el single? Ostres, fot un mes, potser? Que hi havia aquesta cosa de no sabem si surt... Jo, no, el disc, però eren les ganes que tenia. Sí, clar, no, clar. Sabia que no sortia el disc, però... Ja, vull dir que això és un autèntic esdeveniment. Vosaltres noteu que quan Manel treu un disc... És a dir, deixeu-vos de falses modestes. Vosaltres noteu que és un esdeveniment? Passa una cosa que és que... O és només dels fans que no, som clar, així? Clar. No, és veritat que recordo quan vam treure el single i avui la veritat és que jo personalment al·lucinava de uau, o sigui, realment hi ha gent i la gent ho està esperant, però quan estàs fent el disc me n'oblido molt i és molt bonic és meravellós que hi hagi tanta gent que està pendent. Llavors, però bueno, tampoc notem que no és algo super agobiant, sinó ostres, que la gent ho comenti, que la gent estigui pendent, que vagi d'un, bueno, això, que un grup de persones n'estigui... Clar, però és que aquí hem arribat a escoltar el CD i era com, no em facis spoilers, o sigui... No, vosaltres havíeu escoltat, jo no, i deia, no, vull espoi, l'Enric però... no sé què va posar al grup, sí. I dic, diu, no fotis cap espoi. És que, a més ens hem discutit, perquè jo, per exemple, penso que vosaltres heu estat molt de temps preparant aquest disc, i per tant, jo no puc arribar a casa i posar-me el disc i escoltar-me tot de cop i en una hora matar una feina que heu fet vosaltres en un any o dos. I els hi vaig dir a ells, dic, és que no vull que em digueu res perquè jo em vull anar escoltant el disc a fascicles. Sí, sí. Sí, s'escolta les 5 primeres cançons i torna a escoltar-se les 5 primeres cançons. Avui he vist un comentari, crec que al Twitter, que deia, porto 4 hores escoltant el disc de manera i no he passat de la segona. Era ella. Era ella. És que jo no he acabat. La 10 no l'he escoltat encara. Però és boníssima, eh? No, calla. La 10 és la bona. Acaba... Home, la 10 és boivant, o sigui, aquesta l'has escoltat. Ai, perdona, doncs la 9. Però com serà el número? Si ja no surt el número enlloc, això. Perquè hem estat esperant tant que... És que, Carles, a més, jo m'escolto el disc amb les lletres davant i vaig llegint. Clar, vull dir, arriba aquest punt de friquisme. Que aquest és l'altre tema que jo pensava que els anaves a treure quan deies el de conduir, que és que t'expliqui la lletra, no? Perquè suposo... Sí, no, que m'expliquin la història que hi ha al darrere, perquè a mi em sorprèn molt que hi ha coses que dius... Jo m'he arribat a discutir amb amics per la cançó, per exemple, del Soldadet. És la intenció, Sí, no? Allò, mor o viu, al final, no? Com queda aquell Soldadet? Ens podrà explicar com queda el Soldadet una vegada, doncs, ja? No, però, fa tres discos ja el Soldadet. Sincerament, no és fugir d'estudi, jo no sé, jo no ho sé. És a dir, es queda allà. Però fa molta ràbia al final. Aquest oi, que... Mort o viu? Aquest oi. Que al final els que morirem serem nosaltres, no el Soldadet. No, però és una història que acaba en punta amb aquesta imatge i jo no tinc gaire interès en saber mort, com mort, acaba. Mort. Gràcies. De fet, depèn del dia que tinguis, o el fas viure o el fas morir. Això està bé. M'ha passat. Sí, senyor. Bueno, i què passa amb Adela i el Marge? Perquè, clar, no és un nom molt comú i ja apareixia... També mort, també mort. A quin dia feia... Rodó la massa pel Marge. El pròxim disc tot de nous noms. Es confirma que és la cançó que s'escrivia A quin dia feia amics? A veure, uau. Ah, és bona, és molt bona. Aquesta teoria. És això. És molt bona. És de l'Enric, la teoria. A veure, pots desenvolupar una mica? Estic escrivint una cançó. No, però és el que diem, clar, Adela és un nom que es repeteix, és poc comú, per tant, hi ha moltes opcions que sigui la mateixa Adela, i l'Adela aquella m'estava emprenyant perquè jo estava escrivint una cançó. I aquí tinc una cançó que em refereixo a l'Adela. Llavors, la cançó que estava escrivint llavors és aquesta. Clar, m'agrada molt més la teva teoria que la realitat. Ai, la regalem. De debò, està molt bé, m'agrada molt, és molt bonica. I s'interpreta... No penso dir-vos la veritat, m'agrada molt més això. I a les properes entrevistes explicaré aquesta història. Oi. Bueno, els Amics de les Arts, que per cert, Dani, esteu també treballant en el nou disc. Amb cançons de veritat. Estan gravant. Nostres, 100%. Han publicat una mena de decàleg sobre quines normes s'autoimposen ells a l'hora de compondre, per exemple, tenir en compte que canten per tothom i no pels seus amics. Això és una cosa que un pot, diguéssim, pot caure sempre en aquest parany. Vosaltres, quines diríeu que són aquestes lleis que seguiu o que us autoimposeu a l'hora de... La veritat és que tant de bo en tinguéssim. Jo crec que si en tinguéssim seria tot més fàcil. No en teniu, eh? O sigui, no. Random, absolutament. Anar fent, no? Bé, assagem els dimarts i dijous. És tot el que tenim. La norma número 1. És com una colla castellera, això. Sí, sí. A la tarda, eh? Millor. Bueno, a nosaltres ens... Hi ha un partit el dissabte. I si hi ha Champions, ho passem el dilluns. Clar. Ho pleguem abans. També, no? Escolteu, a nosaltres ens passa una cosa...
que és que per culpa una mica vostra també, per culpa d'altra gent, però també vostra, nosaltres hem creat un llenguatge propi, que no és el català ni una llengua pròpia, diguéssim. No, no. Explica-ho. A veure com cony... A veure si s'entén. A veure com cony explico això. Ara és quan està 8 minuts parlant, explicant aquest llenguatge. Però com es diu? Com es diu el llenguatge? El llenguatge es diu paramba. Nosaltres, paramba. Entre nosaltres ens comuniquem en paramba. Exacte. Per entendre'ns. Primer de tot. Això és un secret molt ben guardat, surt? Eh? Sí, sí, no. M'agradaria molt... tenir una conversa ara amb Paramba? Per... Bueno, sí. I tant. Paramba afectament, i tant. I tant. I tant. És posar as on no hi ha as. Vale? Cosa que feu. Cosa que feu sovint, diguéssim, bueno, el fa el Guillem, bàsicament. Que es tapa la cara en aquest moment, perquè sap que rebrà. La resta no ho fan, eh? Vull dir, no... A veure. Saps que Jesucrist es va anar liant, i ara, a dia d'avui, hi ha una religió al seu nom? Doncs clar, doncs, has començat un altre. Anem a escoltar, perquè anem a escoltar un carro de as on no hi hauria d'haver as. A veure. Escoltem. Silenci de foramigues, tan aviat les perdonava. Em pots amoradassar per adorar-me a l'avanç. Deixarem-me l'equip. Puc veure que aneu bellament aramats. Aramats. L'harmonia de les esferes. Foramigues d'aquell jardí. Vale, a veure, foramigues, jardins, vull dir, què passa? La jaramana. La jaramana. Us ho explicaré molt fàcilment. El tema és que, o sigui, no en teniu ni puta idea. Això és així. Això la raó la té. A partir d'aquí ja podeu arribar a les conclusions que vulgueu. Això no és el primer que ho fa, eh? No és el primer que ho fa, eh? Això ho feia Carles Sabater, també ho feia. Sí, no, està detallat. El Serrat també ho fa. O sigui, m'encantaria que ara mateix el Guillem traiés un paper dient el diccionari paramba. I llavors nosaltres, per dir per exemple, o per dir per exemple, perfecte, diem paramba afecta, ja, fixeu-vos, i d'aquí paramba, i per tant nosaltres entre nosaltres parlem paramba. És més, jo quan... Hi ha algú que no li surti? Perquè a mi em sap que no em sortiria. A mi em costa més. Per exemple, hem de gravar un vídeo, que necessitem pel vídeo? El caroma, per exemple. Però és que ha arribat al punt que l'Albert es diu Albert Bermúdez, i li diem Bermu, i de Bermu li diem Barembo. Barembo, sí senyor. Sí, pobres. Sí, bueno, no, en realitat la primera cançó es diu Canvi de Paradigma. De fet, no ens vam inventar dos jugadors de bàsquet en paramba, Marc? Sanates Passacues. Per exemple, de Santes Pasques, l'expressió Santes Pasques, ens va sortir Sanates Passacues, que vam quedar que era un jugador de bàsquet grec, no? Sí, grec. I després hi havia la jugadora de badminton japonesa, que era Nipinacha Nikorata. És ni pinxa ni corta, ni pinacha ni corata, i tot això és per culpa de Manel. Vull dir, fixeu-vos... El mal que feu. Exacte. I l'avorrits que estem. Sobretot. Hauríeu de veure el punt obsessiu de quan estem gravant les lletres, revisant perquè tot sigui perfecte. Que tot flueixi. Perfecte. De fet, a l'últim disc, aquest disc, és que no hauria de dir això. No hauria de dir. Digo, que és el bo de l'entrevista. Ja es veu venir. Jo vaig estar una setmana obsessionat que el Guillem semblava Sopes al disc. Sopes? I és perquè... O sigui, no li detectes les As i li detectes esses? No, perquè quan et comences a fixar amb una lletra... És que m'ho deia l'Arnau, em va dir, no, tranquil, Martí, si t'obsessiones amb una lletra, la sents tota l'estona. Llavors, ara ja m'ha passat, però sentia tota l'estona... Ara només sento esses. A casa i tinc formigues. No, tio, en sèrio? És que és el Guillem, que no és el Chris Martin, no va dir. Llavors, em tornava molt boig, per tant, quan estàs gravant, estàs molt obsessionat i suposo que patiu aquest virus una mica... I ara ens acabo de ficar un altre virus al nostre cap. El paramisme, ojo que enganxa, se'n va. Sí. Ojo, vigileu, que això enganxa molt. Ah, per cert, el tema aquest de les foramigues, el tema de les formigues, no em crec. Com ho teniu, això? Perquè això és molt... Oh, coi, ho hem tingut aquí a la ràdio, i estem en un nou pis del Passeig de Gràcia. Sí, senyor. T'ho juro. Jo crec que algú les ha portat i les ha deixat aquí. És l'única manera. Això és perquè no netegeu les molles de l'esmorzar. Sí, això és veritat. Bueno, de l'esmorzar no tant, la cosa dolça, van més a la cosa dolça. Que és molt bèstia de les formigues, l'ou. És a dir, l'ou, si queda una gota d'ou al marbre,
no sé per què les atrau molt. Ah, sí? Aquella gota d'ou que et queda durant 15 dies. No, allò típic que et despistes dues hores, eh? Abans que vas dir que vas descobrir tot la bona... Ai, l'Anna fregant els plats, estàs fregant... Sí, exacte. Està fregant l'ou. Està fregant els ous. Però llavors me'n vaig anar ràpid, em va dir, oh, una molt bona idea, vaig apuntar-ho. I allà es va quedar la gota. Hi ha una cosa molt xula en aquest disc, que és un pèl pels fans, no? Que és el tema que el vostre... ho estreneu segell, no? Si no m'equivoco, que és Ceràmiques Guzmán, que és una cançó del primer disc. No sé si la cançó... Sí, es diu així la cançó, no? Com és que feu això d'autoeditar-vos els discos i tal? Això, que dona avantatges, tot és per vosaltres? Bàsicament, a partir del primer disc hem anat traient els discos en discogràfiques perquè els contractes s'anaven renovant, perquè el mateix contracte ho deia, si vens més de tal, no sé què, el contracte es va renovant. I aquesta ha sigut la primera vegada que hem quedat alliberats. No veu vendre suficient l'anterior? Exacte. No veu complir el contracte? És una de les coses bones que té la crisi de la indústria discogràfica. Aquestes clàusules queden molt obsoletes. Sí, i ara molta gent ha hagut de recuperar l'entrada Fono del seu amplificador perquè heu fet vinil també, heu fet vinil i heu obligat a molta gent a recuperar el tocadiscos, que no deu saber ni com connectar ja els altaveus. Passa que ara hi ha una remesa nova, que tenen fins i tot per posar USB i la Thermomix i cal. Tocadiscos amb USB? Sí. Fabulós. Heu tret un vinil també, no? De color rosa, a més a més, molt ben parit. De fet, ho havíem fet ja amb els anteriors, excepte el primer que el vam editar crec que fa un any, i res, és que es veu que el vinil, crec que és una cosa que està explicant que cada cop s'estan venent més. O sigui, mentre el CD baixa, el vinil puja. Vull dir, puja molt poc, vull dir, seguim venent més CDs que vinils, però puja, llavors, i a part és bonic. De fet, jo mateix, els discos que m'agraden per Spotify, els compro en vinil, i tot i que tinc el tocadisc, el poso una vegada i no torna a sonar. És per la cosa romàntica. Però ja està. Ens va passar una cosa molt forta. Mira que estem en una ràdio. Vam rebre el CD. Ah, sí? I vam dir, val, anem a escoltar-lo. I vam dir... La gent us envia CDs en general? Vosaltres. Vosaltres. No, pregunto. Vull dir, existeix encara. Hi ha de tot, sí. Però ha anat baixant molt el ritme de rebre CD. Jo cantava Oques Grasses abans que sortissin, també. Igual que amb vosaltres. Però vull dir que nosaltres vam rebre aquest CD i anem a escoltar el CD i vam dir, bueno, però no podem escoltar el CD. Ah, perquè no tenim reproductor. A cap lloc de la ràdio. No, si n'hi ha un. Jo em vaig trobar un i me'l vaig guardar per mi i em vaig posar a escoltar el disc abans que ningú. Hi ha un reproductor de CD a la ràdio. Llavors no sabíem com... Estava precintat en Celo, estava. Estava precintat en Celo? Sí, sí, que devia ser als anys 80 i pico. Estava la cosa que no es feia servir. Hòstia, però imagineu-vos si aquí a la ràdio no en teniu. No, no, no. Enlloc tu trobes... El cotxe. El cotxe sí que... I depèn de quins, ja. Sí, sí, clar. I depèn de quins cotxes. Em passa encara l'imac que trec... Sí. Es faig així, és com... No entra. Sí, no hi ha per posar CD. Quina ràbia. Bueno, llavors hi ha un altre tema que són els videoclips. Dos videoclips molt xulos, molt originals. Boi Bani per la bona gent. Vosaltres, quina és la part en què influïu o no en un videoclip? O realment li deixeu al director del videoclip que ell tingui la idea, que ell faci? En el cas del primer vídeo, del per la bona gent... vam parlar amb el Lluís, tampoc sabíem què volíem ni ell tampoc, i va ser xerrant i al final ell va proposar aquesta cosa més d'estètica d'anunci d'hotel. Sí. I sí que va sortir arrel de parlar, però és tot bastant... Hi ha un altre homenatge a High School Musical, no? Sí, és una cosa que no sabíem. Jo estava en un càmping al País Basc francès el 10 d'agost i em va trucar. Tu coneixes això de High School Musical? Dic, vagament, vull dir, no, a veure, entra en detalls. Llavors em va explicar aquesta història, em va enviar un link amb el Zac Efron fent aquesta coreografia. I tu has de preparar, tu has de preparar, serà collonut, ja veuràs. I jo li dic, allò de, bueno, provem-ho, però no quedarà bé. Sí, provem-ho, però això és impossible, no? 10 minuts abans practicant-ho li va fer una contractura. Tal qual, és veritat. Una contractura no, Arnau. Simplement certa molèstia. Jo que el Dembélé ja són 3 mesos, però ell no. És una de les coses que ens va fer veure que ja som grans. El que és la meva contractura? No, perquè el videoclip aquest el vam rodar amb l'equip era molt jove, era gent de 21 a 27, 28 anys i tots ens deien, no, això ho veurà tothom, i nosaltres, no, això ningú ho reconeixerà. La referència del PSX. Que no la coneixem. Per ells era una cosa com molt evident, com Solo en Casa per nosaltres. I això, llavors de seguida la gent ho va enganxar i ens vam quedar en xoc.
Bueno, i a part de la música, vosaltres què us agrada fer? Quan aneu de gira, l'altre dia parlàvem amb la Pegatina i els hi preguntava quin és l'èxit de no fotre-us els, no tirar-vos els plats pel cap quan porteu tants anys i tal, i em deien posar el mode avion en cadascú de nosaltres, dels dins altres, diguéssim. Sí, sí. Dins, o sigui, posar-se el seu Spotify o la seva lectura i evadir-se dels altres i tal. Jo diria que de gira és l'època més fàcil, és l'època que ens divertim més, direm a llocs arreu d'Espanya i ens agrada molt descobrir restaurants i no sé, és una època que tu passes molt bé i que et portes molt bé. Quan estàs fent un disc és quan hi ha més tensió, cadascú vol... Sí o no? Vol, bueno, hi ha debat sobre com ha de ser una cançó, un el vol d'una manera, l'altre el vol d'una altra, i estires allà ronces i quan l'estàs presentant és una època molt maca. També n'acabes una mica fins als ous quan ja portes 2 anys tocant les mateixes cançons. Clar. I passa el mateix, tens ganes de fer un nou disc, però... I us fotegeu entre vosaltres a l'escenari? Sí, bueno. És a dir, bueno, no sé, un que ja veuràs, aquí li fotré un cop d'allò, de crash, que no estava el guió. Entraré el abans de... O entro abans, sí, o li faig una figura que... de baix una mica rara en aquí, jo, però... Una vegada, crec que era Valls, diria, en un teatre, vaig sortir a l'escenari i a la funda del ukulele el vaig obrir i hi havia com plàtans a dins de l'escenari. A veure, és humor blanc, però és allò... Perquè el tema és que bàsicament els imagines abans del... Però és molt blanc, plàtans, eh? Se m'acudeixen 24.000 coses més cabrones. Sí, sí. Exacte. Sí, sí. Se'ns van acudir moltes coses, però no... Però clar, pitjor d'això és la reacció de... Abans només hi havia plàtans, no? El que rep la broma, que si una mica li és igual, després la broma perd tot el sentit. Home, evidentment. Plàtans, doncs molt bé, vaig a tocar, va. Evidentment. Va, si no fem un concurs de les vostres cançons, a veure si les coneixeu. Anem a... És el concurs del ximpom, que és el... que us posem ximpoms de les vostres cançons, vale? Finals. Només finals. Heu d'encertar... Això l'hi vam fer l'any passat o fa dos... És un concurs entre nosaltres. Entre vosaltres. Sí, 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 sí. A mort, també. Tothom, però, sí, i no hi ha ni premis ni res, vale? Ho dic perquè no sé qui ens preguntava. No, vale, a premi i tal. Dic, hòstia, aquesta cosa competitiva, anem-nos-ho a passar bé, collons, participar. Vale, us posaré... Exacte, mira, jo competeixo. Doncs competiu entre vosaltres, us poso finals... Vaig a saco, ara. I heu de... A veure, primer final... Ai, Dolors. Ai, Dolors. Carai, que... Que jefes... Dolors, un que sembli impossible que pugui acabar. Sí, senyor. Ai, Dolors. Va, segon final, a veure si l'encerteu. Benvingut. Qui ha fet fàcil? Que fàcil, per favor. Qui ha fet això? Que fàcil. Tercer final. Serotonina. Perdó, el Guillem n'ha dit un altre. Quin havies dit? Serotonina. No, perquè hi havia el tremolo aquest en la guitarra i em pensava que era el 25 de gener. La Nadala de sí, sí. Quan tornen els Reis. No, era molt bèsties i posava el 25 de gener una cançó molt fàcil. No, perquè... Juro que he estat a punt. Perquè les... Juro que he estat a punt. Escolta, per què les millors cançons vostres no estan en cap disco vostre? Hi ha una cançó que només està, no està ni a YouTube. El Camell d'Orient no és a... Ai, perdó, no és a Spotify. És a YouTube. Sí, ara és Spotify. Ara és. No fotis! Ara és de fa poc, sí. Però vull dir que tal com està a YouTube... O l'heu tornat a gravar? No. Ai, per quan el nou disc a Instagram per poder penjar fotos i fer postureo, perquè aquí tens el meu braç i porto tot el matí ansiant penjar-la. Però què vol dir? Què vols dir el disc Instagram, Albert? Sí, que ara a l'Instagram pots posar música. Sí, ho he vist. Bueno, Albert, coi, fa un dia que... No, jo vull fer postureo. No, però jo vull el bròquil, sobretot. És possible que sigui... Escolta, no estic entenent res, què vol dir el bròquil? La versió de la tortura, eh? No, jo això és preciós. És veritat. No, fans, podeu deixar de parlar com a fans? Perdó. Tio, no entenc res. Què és el bròquil? El bròquil és que quan estàvem al concurs de maqueta Sona Nou, quan vam començar... Hòstia, clar, estàs parlant... Ens demanaven... Sí, és molt... Coneixes Jonàs? No, passeta. Ens demanaven fer una versió i res, vam agafar la tortura de Shakira i la vam canviar pel bròquil. Ah. I és una cosa que està en les catacumbes del YouTube. No ha estat mai gravada en estudi. No, no, però la Deep Web circula molt, La Deep Web. Us poso un altre final. Mira, el tornem a escoltar. És aquest. Teresa Rampell. Molt bé. Quin crac. Escoltem la resposta. Va, líder, I l'últim final, a veure si l'encerteu. Avís per Navas.
No. Ah, què és això? No. Torno a posar. El Miquel i l'Olga. Miquel i l'Olga. Molt bé! I aquest pet que ha sonat aquí? Això no és del disc, no? No he sentit. Escoltem, escoltem la resposta. Com estan, per ser, el Miquel i l'Olga? Estava claríssim que ho tornarien a deixar, però... Mort, sí. Va ser un accident. Van notar una olor de gas? Sí. Va ser l'únic que va matar el soldadet, no? A veure, la cançó de la... I ara ens diuen que l'hora romàntica ha ressuscitat. Al final estava mort, es va que l'autòpsia no... A veure, la cançó aquesta de, de Per la bona gent, de la Maria del Mar Bonet, ha donat per molt, ha donat per molt. De fet, podem saludar a Guillem Gisbert... Bueno, sí, però dos. No caldria, que Guillem, bon dia, què tal? Hi ha l'altre aquí, em fa una mica més de cosa, però bueno, sí. Bueno, podem fer, podem, sisplau, sí, perquè bueno. hi ha hagut, se n'han fet, no sé si les coneixeu, se n'han fet versions d'aquesta cançó de la, per exemple, de la Per la bona gent. Vam fer una versió pel meu cunyat, que era transportista, abans, sí, que va fitxar per la Teca, el Teca o el de les neveres, sí, i li vam fer una versió que era aquesta. Anem a escoltar la versió transportista. Transportes 15 neveres. Amb el teu Seat 600. Oi, oi, oi. Però bueno, el negoci de les neveres, clar, amb els 600 era complicat de posar-les, sí, i es va reinventar, i el que va fer va ser dedicar-se a un negoci de quilòmetre zero allà a la comarca, repartint coses prop del Montseny. Sí. Feia el reparto casa per casa i li vam fer aquesta porció. A veure. Vens drogues, home, a Palau d'Ordera. Però perdona, però no, quina és, no, aquesta versió? Tens tripis, però... molt bé de preu. Oi, oi, oi. Bueno, favor, des d'aquí una abraçada, que està a la presó ara, que espero que ens estigui escoltant, que estigui tot bé. I llavors també vam recordar el dia que amb el Martí Maimó vam agafar el 7600 del cunyat, perquè clar, ja no el feia servir, perquè estava el model, i vam fer un viatge per Almeria, 56 graus a l'ombra, està molt bé, sí, sense aire condicionat al cotxe, i misteriosament, no sé què va passar, que ens va agafar una mica d'intoxicació alimentària. Una mica de mal de panxa, no? No entrem per què. Tinc ostres dins la guantera, comprades a un indigent. Clàssica. Què podia sortir malament? I després, quan vam sortir de l'hospital, doncs vam anar a celebrar el que seria la recuperació de la vida, a un convent de carmelites que hi havia per allà. Vigila. I, bueno, vam fer una versió per narrar els fets d'aquella nit, perquè vam conèixer tres dones altes i elegants, sí, i bueno, doncs, va anar bastant bé. Tres monges, vai malament. Però què? Però què és això? Va ser que al final vam posar la Maria al Mar Bonet perquè ens van dir que potser era millor. Bueno, què tal? Us han semblat bé aquestes versions? Molt, molt bé. Les podíeu tocar als concerts? L'última no l'he acabat de sentir, què deia? Després la posem. Té a veure amb els plàtans de... Bueno, nois, escolta, moltíssimes gràcies per venir. Felicitats per aquest nou disc, que es diu Per la bona gent. I per què es diu Per la bona gent? Per cert, ara que ho penso. Perquè és per tots vosaltres. Sí, però clar, si agafem la idea de la cançó, és com, bueno, igual no ho som tant. Feu molt bona pinta, la veritat. Sí. Molt bona pinta. Ui, ui, ui. Però d'aquí és la idea, del nom. No, a veure, primer va venir la idea de dir-li així a la cançó, i llavors a partir d'aquí ens va donar la sensació que també podia anar bé pel disc. És així de senzill. A la cançó li dèiem Bo, nosaltres. Oh. Bo era el titular amb el que treballàvem. I un cop ja va entrar el sampleig i ja sabíem que podríem utilitzar el retall aquest de la Mila Marbonet, Per la bona gent ens va semblar que era millor que Bo. Bo, sí, era que anava com... I ara que dius, sí, això, sí, que li dieu Bo, també teniu aquells arxius que diu Bo, ok, ok, sí, definitiu. Sí, sí. Bo, Death 2. Sí, sí, sí. És molt difícil a vegades trobar, hòstia, quina era aquella versió, aquella sessió, i buscar Bo, Death 20 minuts a l'ordinador. És molt optimista posar Death a algú. No sé si la Clàudia, que és ultrafan, vols preguntar-li alguna cosa als Manel? Perquè tu, per fans, aquesta noia una mica més i mor quan sap que, quan ha sabut que veníeu. Moltes gràcies per la presentació, Carles. Sí. Veieu que ha agafat l'entrevista un to ja més, no. Més rigorós. No. Es nota que ens ha escoltat, no com tu. Exacte. És que no me l'esperava. De fet, a mi em sembla molt malament que mai hagueu posat a l'Spotify el Bròquil, perquè jo sóc de les que us anava a veure els concerts i la meva mare deia, però aquests Manel, qui són? Deuen ser els Manolo, però los Manolos, però en català, saps? I clar, quan acabeu de sortir. I la pregunta que sempre us he volgut fer és en quin moment se us acudeix a escriure Benvolgut? Benvolgut...
Ojo, Ojo, no, em vaig a posar molt seriós. No, a veure, benvolgut, clar, és com, com el que... És a dir, tot va per capes. És a dir, la gràcia de no estar en el procés de composició d'una cançó, sinó d'escoltar-la després, és que t'arriba tot de cop i que és la nostra feina. La nostra feina és treballar molt en una cosa, anar posant ingredients, perquè després algú que vingui de nou i ho escolti, doncs tot estigui ja fantàsticament posat perquè, diguem, tot vagi entrant. Llavors, la primera idea de benvolgut tenien a veure amb aquesta... diguem-ne, comunicació estranya que sempre s'estableix amb l'anterior parella de la persona amb la que estàs, diguem, que hi ha com una mena d'unió estranya, i llavors la idea era aquesta, anem a fer una cançó que vagi d'això. A partir d'aquí després entra les trompetes aquestes, això ja li donen un to i et poses a escriure, diguem-ne, a partir de molts elements que van entrant i et tires temps i ho vas veient tot molt mica en mica. Però la idea primera era aquesta, simplement, la idea de sempre passa que hi ha aquesta relació estranya entre això, entre aquesta parella que ha format part de la vida d'una persona que després és molt important per tu, però inevitablement hi ha hagut un distanciament i es genera una tensió molt estranya, perquè en el fons és molt possible que tingueu moltes coses en comú aquesta persona i tu, no? I llavors això, doncs, bueno, és una relació estranya i que tenia una riquesa que ens va donar la sensació que tenia gràcia fer una cançó sobre el tema. Recordo que importa. No, la que importa. Ja que ens copieu cada 2x3. Oh. Ens copieu cada 2x3. Ara, quin dels 4 marxarà? Vinga. Qui creus que hauria de fer? Ah, no sé. El que vagi més de flipat, potser. No, escolta, Dani. No, és una putada, perquè teníem pensat fer fora algú i ara no ho podem fer. Clar que... Heu d'esperar que marxi. Sí, heu de fer moving. O n'hem de fer fora dos per fer-ho diferent. Però el veu fotre fora o va marxar? Bueno. No t'ha quedat clar? Jo parlo al camp, saps? Jo és que parlo al camp. Un incís molt ràpid del benvolgut, que recordo quan va sortir la cançó, llavors et van contestar, o ens van contestar al diari, i va haver una columna, em sembla que era el diari Ara, que era el benvolgut, no fotis, que rebatia la cançó i li deia que tampoc eres tan alt, per exemple. Boníssim. No recordo. No se'n recordo, perquè no va passar. No. En sèrio, no? No, sí, de veritat, eh? Sí. Manel, moltes gràcies i felicitats per aquest nou disc. Gràcies per convidar-nos. Per la bona gent. Manel, avui a Flashback, gràcies.